Hola, aquí teniu una competició d'un mapa físic. El funcionament és molt fàcil, estigues atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar amb Blooket, i si estàs en grup, podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor! Mar Carib. Les Antilles. Illa de Puerto Rico. Illa de la Hispaniola. Illa de Jamaica. Illa de Cuba. Golf de Mèxic. Península de Yucatán. Tajamulco. Orizaba. Cap Corrientes. Península de Califòrnia. Sierra Madre. Muntanyes Rocalloses. Elbert. Whitney. Cap Mendocino. Les Grans Planes. Península de Florida. Cap Hatteras. Serralada dels Apalatxes. Terra Nova. Península del Labrador. Badia de Hudson. Illa de Baffin. Badia de Baffin. Estret de Davis. Groenlàndia. Cap Farvel. Mar de Beaufort. Serralada d'Alaska. Denali. Estret de Bering. Mar de Bering. Golf d'Alaska. Istme de Panamà. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!